amb l'entrega de la insígnia a títol pòstum al nostre veí i amic Toni Mascarell, que ens va deixar de forma inesperada tot fallit avui un mes. Com deia la nostra veïna Sílvia Vives en un bonic poema que precisament li va dedicar a Toni, dia, els records que ens deixes són com la rosada en la clara nit. Recordo que un dia ens vam trobar i a la mateixa senda vam caminar. Nosaltres tampoc t'hem oblidat. Recordar i no oblidar, com dia Sílvia, és el que fem els valencians avui quan recordem com va fundar Jaume I l'antic regne i nosaltres ací, al nostre poble, quan de forma particular recordem a este veí, intentem que comportaments com el veí no s'obliden. Moltes voltes sentim dir que el compromís de la gent en les causes que ens afecten a tots és molt dèbil, o que la gent només es mobilitza quan sent que algun problema li pot afectar, que l'individualisme prima sobre allò que és comunitari i que la política i la participació en els assumptes públics està desprestigiada. Per això, nosaltres hem volgut destacar amb l'entrega d'esta insígnia i molt més enllà de l'ideologia la feina de molta gent del poble que dedica un esforç ingent a millorar la vida de tots. El paper de Toni en el món de les societats musicals de la comarca, en particular a Bellinoco, representa molt bé la tasca de molts valencians que a través de la música constitueixen un referent indubitable del poble valencià. Allà, a Bellinoco va tindre un paper molt destacat treballant a la directiva de l'agrupació musical, també treballant en la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i cooperant també amb l'agrupació musical de Catalunya. Va ser també una persona preocupada per la recuperació de tot allò que tenia a veure amb l'antic ferrocarril al Coll d'Andria. I en aquest sentit va col·laborar amb aquesta associació per preservar els vestigis del que va ser una infraestructura, la del tren, que no només va vertebrar l'economia i les relacions socials de les comarques centrals durant el final del segle XIX o bona part del XX, sinó que constituïa i constitueix un record emotiu i una atracció per als joves amb la posada en marxa del Far del Món. També va col·laborar al poble amb la revista Resca, que arribava periòdicament a les cases dels seus subscriptors del braç de Toni, i recorria carrers i portes una i altra vegada per entregar aquesta publicació cultural. Però si d'alguna cosa estava orgullós era del seu patrimoni, del patrimoni natural del seu poble. El racó del Duc, la Safor, el paisatge natural i humà que ell havia conegut sempre, d'hort i tarongers, era l'espai amb el que s'identificava, amb el que sentia casa. Va ser una persona que defensava la pàtria que tots tenim més pròxima, el nostre poble. De la paraula pàtria deriva el terme patrimoni, i ell era un preservador del patrimoni del nostre poble, d'allò valuós que els nostres avantpassats ens havien deixat per a que nosaltres ho disfrutàrem i ho salvaguardàrem per a les pròximes generacions. I per últim, la seva activa participació en la vida del poble, la seva preocupació pels problemes que afectaven al poble, el seu esperit inquiet i reflexiu el portaven de forma permanent a fer-nos propostes, a suggerir projectes o recordar-nos coses pendents, des dels plots d'un caminal per arreglar fins a la programació de festes. Avui, per tant, i de forma institucional des de l'Ajuntament, volem reconèixer el que pensem que són valors compartits per la immensa majoria dels veïns. I com he dit, molt més enllà de les ideologies, el compromís amb un poble millor, la defensa del patrimoni del poble, de la seva història, del seu paisatge, de la seva cultura, de les seues bandes de música. Són tots estos valors positius que serveixen per avançar, que uneixen els pobles i les persones darrere de projectes que ens fan treballar junts i cooperar en objectius comuns. Per acabar, recitaré un poema que li va dedicar un amic i un poeta de Ròtova, que li diu el Jordi Puig. Diu, ara no toco escriure un poema. Ara no toco escriure un poema, però la boca directament als gols. Mentre rumien quants grams de trellat en poden sortir. Qui et reconeixerà el treball? I quan? I per què tan tard, si eres tu qui oferies els guardons? D'altra banda, no t'hi amoïnes. La lluita és del carrer, és del camp, del taronger.
i el silenci de qui plega la pancarta quan ja no hi ha premsa. La lluita és de la banda, el clarinet, el poble, la gent que no en té ni idea a qui deixes parlar de base. La lluita és la claredat d'un somriure quan no te'n demanes. Bé, Toni ha estat un bon veí, però sobretot ha sigut una bona persona que va passar per ací fent el bé per al seu poble i la seva gent, millorant el nostre poble, la seva comarca i treballant pel seu país valencià. Ens ha deixat de forma sobtada, sense esperar acomiadar-se, però el seu record, com deia Sílvia, i la seva empenta estaran sempre ací amb nosaltres.